I què tal, semifusos? Avui iniciem aquest nou espai, aquest especial Festa Major de Semifusa, on parlarem de la música més tradicional i de la música que escoltem a les festes majors d'arreu de Catalunya. I avui començarem amb una tertúlia de la música tradicional lligada als elements festius de les festes majors, amb el Pol, amb el Jaume i amb el Pau, des de Mataró i Terrassa, respectivament. I després tindrem des de Madrid la secció Recomana amb el Cesc Poch, activista cultural i bueno, membre de moltes entitats que ens fa la seva recomanació particular. Així que ja ho sabeu, dintre vídeo! Benvinguts un altre cop a Semifusa TV. Avui seguim, comencem aquesta festa major a Semifusa TV, on parlarem una mica dels elements festius, de gent, música relacionada amb la tradició d'aquí a Catalunya. I avui farem una tertúlia sobre la música tradicional lligada als elements festius. I us presentaré els tertulians que tenim avui. En primer lloc tenim el Jaume Maeso, des de Terrassa, coordinador i fundador de l'Aula de Música Tradicional Terrassenca, fundador de la Ximenea i actual president dels Minyons de Terrassa, graller, acordionista i ballador de l'Esbart Agarenc. Benvingut. Hola, què tal, com anem? Després tenim des de Mataró el Pol Ducable, musicòleg, músic, actualment toca musc, ministris del Sabre, la Catxutxa, grup especialitzat en banda de gitanes. Benvingut. Hola, què tal? I després tenim també des de Mataró el Pau Benítez, Pau Lloreira, glosador, activista social, ha format part d'un munt de grups, els familiaris de la família Robafaves, ministris del Sabre, Safreig, Borinots TKT, la Portata LFM, ministris del Camí Ral, etc etc. Fa docència amb l'acordió a l'Escola Municipal de Mataró, de Música, i fa flabiol al CAT, el Centre de les Arts Tradicionàries, l'Aula de Tona i l'Aula de Sons d'Igualada. Benvingut. Bon dia. Bé, per començar una mica, si us sembla, anem intervenint en l'ordre que he fet les presentacions. Quines característiques creieu que té la música tradicional lligada als elements festius i quins instruments hi solem veure? No, jo t'he de dir que, primer de tot, no, una mica fa respecte, no? Perquè ells són dos grans músics, a part de zones que ja només abans de començar, diguem, la xerrada ja parlàvem, no?, de quin nom li havíem de posar, no? Per exemple, els seus municipis, com ja has dit, tenen element de com a seguici, per tant, tenen un seguici molt establert, i a Terrassa no tenim una mica això, no? I, de fet, a Terrassa, ara mateix, ja fa uns anys que estem una mica lluitant perquè ara mateix el que és, diguem, el Cercavila, que seria, diguem, el nostre seguici o la nostra festa major, actualment només tenim dos instruments tradicionals, que són la gralla i el timbal, no? Per tant, nosaltres amb la voluntat de nous instruments, però que no són nous instruments, sinó que són els instruments de tota la vida que han anat perdent pes en relació a altres, no? Com poden ser l'acordió diatònic, en flabiol, la tarota o el sac de gemecs, no? Un fotiner d'instruments que la nostra ciutat s'ha anat perdent, no? I al final, diguem que al final el que ho fa tradicional, personalment, crec que és el que s'havia fet, el que fa els altres seguicis, no? Algú més, diguem, de tota la vida o del vuitcentista, podríem dir, no? Segurament els musicòlegs ara diran i afinaran més. Nosaltres, diguem, el que volem és mantenir una mica aquesta tradició portada a la nostra manera.
Bueno, per mi la música tradicional lligada als elements festius, sense explicar-me massa, bàsicament és que és una música funcional que serveix per una activitat concreta, que és fer ballar aquests elements festius. Llavors, lligat amb el que deia el Jaume, hi ha territoris de Catalunya que tenen més tradició, que han pogut lligar doncs, tot un seguici, hi ha territoris que tenen pocs elements festius o pràcticament només en tenen uns, que són potser els gegants, que és el més comú. Però el que tenen en comú, valgui la redundància, tots, és això, aquesta funcionalitat. I llavors els instruments, doncs, el que deia el Jaume, aquests, la gralla, no sé si el timbal, crec que la resta, més o menys, Pau, si fes memòria, però més o menys els instruments vindrien a ser aquests, oi? Sí, gralla, timbal, flabiol, sac, també hi ha metalls, no? Els tabals... També és... I jo crec que hi ha una cosa que és molt important, i és que, clar, si pensem, per exemple, en Vilafranca o Reus o Tarragona, no? Clar, tenen grans seguicis. Bueno, però és que allà el fil no s'ha perdut, no? El fil no s'ha trencat mai. Hi ha zones on el fil, doncs, s'ha trencat. O, evidentment, hi ha pobles on si eren 150 habitants, doncs encara sort que sí tenien gegants, no? Però no era molt simple i és demogràfica. Vull dir que de vegades sembla que haguem de tenir complex, de no tenir un gran seguici, i crec que seria un error. Estic totalment d'acord en que la música tradicional acompanya elements festius. Té una funció funcional, la funció és purament d'acompanyament, però hi ha un punt més, jo crec, que és l'arrelament, no? Tots els que en algun moment o altre hem estat, o quan parles amb gent que ha estat fora de la seva localitat durant la festa major i els hi ha una nota de veu de WhatsApp amb 5 minuts i amb 5 segons d'una melodia típica, no? Diuen, ets un cabró, no? Perquè ho estàs aguantant fins ara, no? Hi ha un element molt de presa de terra, que és de pertinença, que és molt important. Els himnes, no? Els pasdobles, sobretot, però no només pasdobles. Mira, aprofitant que tenim a Garencs, l'Estapera no és un pasdoble, però sí que és un himne a Terrassa. Però, bueno, sí, el tema dels pasdobles, el Patumaire a Berga, l'Emperito a Tarragona, en Pau i jo coneixem molt bé el Becquetero, que és a Mataró, i així ens en podríem dir diversos, que també s'extenen fora de lo que és l'àmbit de festa major, i fent una incursió així ràpida, en el carnaval també hi ha aquests pasdobles. Estic pensant, per exemple, en el Turut a Vilanova, o lligat amb elements festius també, els gegants del carnaval de Solsona, que tenen el Bufi, que també és un pasdoble. Vull dir que el que diu el Pau és... I fins i tot el propi so, només el fet de... El so, també, és veritat, sí. Sents un flabiol i dius, hosti, això és casa, no? O sents una gralla i dius, hosti, això és casa. No? Sí, sí. La manera de tocar aquest instrument, no? A vegades sents algunes gralles, no? I dius, hosti, no? La manera de tocar d'un lloc, la manera de tocar d'un altre, no? A vegades a mi m'envien un àudio i em diu, aquests sou vosaltres, no? Només per la manera de tocar, no? Ja saps també, no? Doncs, hosti, són d'allà... Són d'aquí, per tant, el que deia el Pau, no? el sentiment de pertinença molt concret amb cada municipi amb la seva especificitat. Total. I creieu que els grups i entitats que volen participar en aquests elements festius, seguissis o com ho vulgueu dir, és important que s'estiguin apuntats a l'aula de sons, al Tecleo o altres aules que hi ha o escoles municipals com la de Mataró que també feu. Creieu que és important aquest fet per augmentar també la qualitat dels elements festius? Jo, segurament, també començo jo per fer aquest ordre també d'abans. Jo, personalment, potser no és tant que s'apuntin a un lloc o un altre, però està clar que hi ha d'haver una qualitat, no? Terrassa, segurament tenim... per ciutat, som la ciutat amb més elements quantitatius de festius. Segurament tenim el Cercavila amb més grups de cultura popular, en som més de 50. I sembla que l'altre dia ho miràvem a la regidoria de cultura i em deia que gairebé que estàvem arribada a Barcelona amb menys d'un
d'un 20% de la seva població. Vull dir que al final tenim un gran, una gran quantitat, però tenim un nivell instrumental i musical molt deficient. Vull dir, nosaltres som conscients, és una batalla cada any. De la setmana que ve tenim una reunió per parlar ja de Festa Major, del Cercador de Festa Major, de la batalla sempre, d'haver de demanar les Folles de Diables perquè no toquin batucada, perquè al final el que ha passat, per exemple, amb els instruments de batucada és que han fet fora doncs, els Corriols, no? O nosaltres, les Gralles de Minyons, que no sentim, no ens sentim entre nosaltres perquè tenim una batucada a menys de 50 metres. No sentir una gralla, i el panorama és que ha de ser molt desolador, no? Per tant, i la gent o sentir grups de gegants, de bastons amb alguns grallers o amb alguns elements que dius, no? Segurament la gralla és l'instrument que la gent s'atreveix més a sortir al carrer a tocar-la i a vegades, com a graller, dius, hòstia, perdoneu, no? Perquè no hauria de ser així. Hi hauria d'haver, no et diré un examen per sortir a tocar al carrer, però sí que és veritat que hi hauria d'haver un nivell mínim, sobretot perquè al final els que ens sortim repercutits som la cultura popular i la música tradicional, no? Per tant, uns mínims sí que considero que hi hauria d'haver. Però jo crec que... Perdó, Pol, em colgo. No, tira. Jo crec que aquest matí, pensant una mica en quatre idees per poder dir avui, crec que aquí molta de la culpa la té Catalunya Ràdio, TV3 i companyia. És a dir, si a TV3, quan sents unes gralles, sonen malament, per què jo m'he desposat també? Quan jo tinc la gralla, amb l'input que rebo de la part de la gent és un instrument de merda, doncs per què cal que toqui bé? Crec que aquí cal, i parlo de TV3 i Catalunya Ràdio, m'ha sentit que són els mitjans públics, cal reforçar aquest instrument. I pel que fa a la formació, jo sí que crec que és molt important que la gent es formi. No sé si la formació ha de ser individual, ha de ser grupal, si s'ha de pagar cadascú, si els ajuntaments cal que destinin una part de la partida gran en formació, però sí que tinc claríssim que hi ha d'haver una formació. I també hi ha d'haver, i per sort, doncs ara, no, gràcies a que tenim un SMUC, que tenim una aula doncs, que fa molt bona feina, gràcies a que doncs, cada cop va creixent aquest nucli de gent que toca instruments i els... I ja no els ha de salvar, sinó que ara ja es pot, ja no s'ha de dedicar a salvar l'instrument, sinó que es pot dedicar a tocar-lo i a treballar-lo tècnicament, doncs també tenim millors professors, no? I per tant, doncs, és una feina de formigueta, però jo crec que això hi ajudaria molt. I sobre les batucades i així, jo vaig veure el Carràs l'altre dia i surt una batucada i surten grallers tocant la presó del rei de França i a mi no em va molestar, perquè vaig entendre que en aquell context és la realitat. Tampoc no podem falsejar les coses. No tots els grallers de Catalunya seran els ganxets ni els 50.000 noms de colles de grallers bones, eh? Teníem moltes. Però crec que hi ha una qüestió de que no podem pretendre que tothom jugui a primera divisió. El problema és que el que hem de reforçar és la segona divisió, perquè el problema és que ara que tenim grups de primera divisió, algun grupet de segona divisió i 50.000 grups de fulbito, no? I cal precisament reforçar la segona divisió. I d'aquí ja en sortiran 5 que seran a primera divisió. Sí, lligat amb el tema pròpiament de la pregunta, que és la part de formació, per no reiterar el que diu el Pau, que estic molt d'acord. Només comentar que estem d'acord amb el tema que tothom s'hauria de formar d'alguna manera. Sí que és cert que la realitat de cadascú quan s'acosta a un instrument tradicional és per una necessitat o per un interès diferent. Hi ha gent que s'hi acosta perquè és una activitat familiar i hi ha gent que s'hi acosta perquè vol aprendre a tocar un instrument per curiositat, o hi ha qui s'hi acosta per,
per un tema de necessitat de la pròpia colla, que està vinculat en aquella associació, i és necessari que algú aprengui a tocar allò perquè es necessita o un flabiolaire, o un greller, o un timbaler, o un el que sigui. Llavors, clar, partint de la base de que s'arriba a l'instrument des de diferents realitats, també aquesta formació ha d'estar adequada en aquestes diferents realitats que es transformen, a més, el bo és que pot arribar-hi algú sense una pretensió alta i de cop acabi anant a l'ESMUC a estudiar l'instrument X, o al revés, algú que tenia alguna pretensió alta i pel que sigui, doncs, on queda desencantat o no té temps, perquè al final aquests músics, la majoria no cobren per fer aquesta activitat en aquesta segona o tercera divisió i per tant i dedicaran el temps lliure, no? I s'arribarà fins on s'arribarà. Llavors, jo crec que, a part d'aquestes aules de música tradicional, com la de Sant Cugat, Terrassa, aula de sons, etc., tecler, el que heu comentat, crec que també han de ser vàlides els tallers de formació que s'organitzin des de les pròpies colles i també ha de ser vàlid els tallers que s'autoorganitzin, s'autogestionin una pròpia colla, el típic que sap una miqueta i que n'ensenya als altres. Jo, per exemple, vaig aprendre a tocar la gralla quan tenia 12 anys amb el que actualment és l'alcalde de Llavaneres, que és pagès. I em va ensenyar un pagès a tocar la gralla, no era un músic. Després he estat jo, que he tingut interès i he anat avançant i ara m'hi dedico professionalment. Per tant, jo crec que no tot s'ha de reduir a aules que són excel·lents portes de formació, sinó que s'ha de validar també aquests altres espais i lligat amb el que deia el Pau, també s'ha de sensibilitzar que aquestes formacions han de tenir un mínim de coherència i també lligat amb el que deia el Jaume, que no tot s'hi val i que s'ha de tenir una miqueta de cura en el context en el que, disculpeu el soroll, en el context en el que després sortiran aquests músics. No és el mateix, segurament, al Carràs, que no deu haver-hi massa activitat de cultura popular, ho desconec, Pau, però potser eren només els gegants i poca cosa més, que un seguici més gran on hi ha una amalgama de sons molt bèstia i si no tens cura de no trepitjar sonorament en el veí del costat, el que fas és que al final aquesta gran representació, perquè és una gran representació, una gran obra de teatre, quedi lluïda, no? Perquè darrere hi ha uns assajos o hi ha una formació i són els veïns els que t'estan xafant el que tu portes mesos cuinant, encara que sigui un repertori el més bàsic possible. Jo també, mira, aprofito que abans deia una cosa al Pau, que he agafat un paper i dic, després, aprofitant que és tertúlia, i que ja és una mica la collita, o dic, també reposaràs una mica, no? Ara. Una mica, TV3, tot això, que segur que en part sí, no? Però jo crec que el problema majoritari és que uns gegants han de sortir uns músics. I si vols que surtin els gegants, hi han d'haver músics. I si a vegades una colla gegantera són 10, els músics a vegades són, vull dir, molts menys, no? Per tant, a vegades es veuen obligats, ells creuen, a sortir amb uns músics amb un nivell molt deficient, no? I a la mínima, no? A la mínima que algú sap tocar quatre notes seguides, no? Doncs va, surt a tocar els gegants i és el que dius tu. Llavors sí que es suma el que deies tu ara, no? No tenen la necessitat perquè, hosti, si tots els grellers toquem igual de malament, no? Tothom juga a tercera regional, no fa falta que ni que m'esforci perquè tot el nivell gairebé que tinc pel voltant és tercera regional. Això sí, i això tampoc no vol dir el que deia jo, eh? El Pol em coneix bé i sap que jo tot el que és la zona més tradicional, hem de tocar amb tres quartans i hem de tocar així, no, jo sóc el primer. Jo puc dir que he entrat a Sant Fèlix i a Vilafranca tocant el Paquito Chocolatero i tota la colla fent vull dir que al final tothom amb la seva idiosincràcia, no, i portant, no, clar, no, que el seguici de Reus, de Tarragona, de Vilafranca, Sant Fèlix, no, però això ha de ser amb una seriositat, no, amb uns protocols. I després, doncs, jo no dic que a Terrassa que hagi de ser tan reglada, no? Però una mica el que deia el Pol abans, no? S'ha d'entendre també que no estàs sol, no? Vull dir, al final, tu no pots fer una batucada perquè has de pensar en els del costat o no pots tenir un grup, de m'invento, de 50 grellers perquè segurament a davant i a darrere tens altres grups que també necessiten, no?, ballar del seu. Sí, sí. Una mica de convivència sonora, eh?
per fer-ho així com a resumit. I un tema, Pau, que també m'havia quedat. Jo crec que també ens hem oblidat de comentar, a part dels llocs on la tradició ha quedat tallada o la tradició no s'ha tallat mai, després hi ha llocs on la tradició s'ha creat de nou. És a dir, que no hi havia tradició ni de gegants, ni de valls, ni de castells, etc. I per mi, més dins de veïns o de... Bueno, veïns o de veïns d'altres comarques, no cal que siguin del poble del costat, s'ha creat de nou. Llavors, clar, quan floreixen noves tradicions, doncs han de sortir nous himnes, que comentaves, Pau, i nous músics, que potser no hi ha per la zona, no hi ha músics tradicionals i, per tant, falten aquests referents, sigui de segona divisió, siguin de primera catalana o de tercera regional. Jo, una mica responent... O intentant respondre. Jo m'aixeco molt TV3 i Catalunya Ràdio, però no és molt senzilla, perquè si les ràdios que jo sento a la Televisió Nacional de Catalunya són una merda, vol dir que el missatge que m'està llançant la Televisió Nacional de Catalunya és que la gralla sona així. Perquè la meva font d'accés, no dic com a Pau Benítez que és un fatiguetes i que va amunt i avall investigant coses. Però la font d'accés de molta gent és la tele o és la ràdio. I, per tant, la imatge que li queda a la gralla és aquesta. Per què? O sigui, ja la toco bé, la gralla. Si la toco, com surt a la tele? Sí. Per altra banda, jo no sóc un defensor de les batucades, eh? Déu me'n guard. Però sí que... I estic totalment d'acord en que els espais sonors s'han de dissenyar i s'han de pensar de tal manera que ningú es molesti. Però sí que entenc que si el Rodríguez tocava el Maria de la O, vull dir, no? Rodríguez és un flabiolaire. Si els flabiolaires de començaments del segle XX agafen el redoblant de les bandes militars perquè era el tambor més accessible que hi havia en aquell moment i toquen amb allò en lloc del tambor que tocaven abans, És un fet d'adaptació. Jo entenc perfectament que hi pugui haver jo, com que no tinc referents, me'ls puc inventar i me'ls puc inventar totalment de zero. I crec que no ens hem d'estirar els cabells perquè passa això. Si és des de l'agressió, si és des de la... Bueno, jo no tinc més referents, per tant, puc inventar o puc reinventar, no molesta. No? Avui pensava la festa de blancs i blaus de Granollers, que deu tenir 40-50 anys, i és... Relativament poc, sí. I és extremadament tradicional, no? I en canvi, sense festes que potser tenen 500 anys i la feina que tenen per aguantar, no? Bonic, què vol dir tradició? Doncs potser és més tradicional la festa de blancs i blaus, i això que té 50 anys. Molt bé. No, sí, les batucades són vàlides. Perdó, Xavi. No, tranqui. Les batucades són vàlides, eh? Crec, encara que el Jaume ara faci una cara de... Oh, però és vàlid sempre i quan hi hagi aquest respecte i en aquest disseny sonor. Llavors, clar, si tu estàs a casa teva que només sou dues colles o una colla i decideixes fer la batucada, doncs... L'argumentari que dius, Pau, és ben vàlid. El problema és quan tu com a colla, com a element festiu, te'n vas a un altre context, que és una trobada de diferents elements festius, i et trobes que et ve una colla de Mataró que van amb flabiols, uns altres que tenen dues galles i un timbal, i després hi ha un exèrcit de timbals que acompanya un altre gegant. Aleshores, és quan qui dissenya aquesta cercavila... ha de tenir, clar, hi ha un conflicte. Llavors, aquesta agressió que tu deies és una agressió sonora. A veure, no ens matem, eh? Però és una agressió. Totalment. O sigui, jo em referia a això, eh? O sigui, a Premià de Mar, per exemple, jo em trobo que vaig a tocar amb flabiol i no em sento fins que un any les pròpies coses van decidir, mira, posarem les batucades davant de tot i que tirin. Clar. I ara funciona perfectament. I la gent de les batucades és hiperfeliç tocant amb les batucades perquè té tot el dret del món a fer festa, que de vegades sembla que la festa només la puguin fer uns. Tenen tot el dret del món a fer festa i en són partíceps
I després, quan jo toco amb el Flabiol, ells callen i estan contentíssims d'escoltar el Flabiol. Pau, en aquest sentit, per exemple, però llavors no és un cercavila tradicional, no? Vull dir, estem d'acord que si és un tradicional català, per exemple, s'ha de dir, no? El cercavila de Terrassa, el cercavila d'elements festius i tradicionals populars catalans. Ho diu així, no? Ja, a Terrassa tenim un espai que és la batucada de Festa Major, que és el diumenge a la tarda, em sembla que és, que vagin allà a tocar la batucada. Jo el que dic és, si jo no vaig a la batucada a tocar el Flabiol, què vens tu? Sí, entén, eh? Perquè jo ho dic perquè no ens fotrem les batucades ara, no? Però és un... La tradició pot canviar, estic totalment d'acord, però hosti, també nosaltres hem d'intentar potser que canviïn cap a bo. Jo considero que això segurament no és canviar cap a positiu, no? Han canviat moltes coses. Sí, però... Ara es toca amb una banda, ha canviat. Bueno, jo crec que també està bé, segueix sent tradicional, no? Només faltaria, però ha canviat. Bueno, perquè les necessitats però són... Ja... Jaume, però pot passar que aquesta gent d'aquesta batucada, dic que passa perquè no ho conec, eh? Ells vulguin participar de la cercavila de Festa Major perquè és, ells són de Terrassa i no perquè toquin la batucada han de quedar-se fora de tocar la cercavila de Festa Major. Llavors, jo crec que potser és un problema més tècnic i més de disseny sonor, el que deia el Pau, que al final, des de la tècnica de l'Ajuntament o de la coordinadora de colles festives, no sé exactament com està articulat, però qui dissenyi aquesta cercavila ho ha de dissenyar de tal manera que es pugui integrar tothom, però sense que ningú molesti a uns i altres. Encara que hi hagi un... Perquè, clar, si crees un acte que es diu la batucada de no sé què, és com un acte per aparcar en aquests i que no molestin. Jo puc entendre que ells puguin tenir el seu moment d'esbarjo en aquesta batucada, però que si ells volen entrar en aquesta cercavila, no se'ls pot dir que no, però sí que se'ls ha de posar aquestes condicions. Saps què vull dir? Que crec que d'alguna manera hem de fer aquest esforç entre tots perquè evolucioni la tradició, o sigui que no puguem dir que no a ningú, però alhora a qui té més volum, anava a dir qui fa més soroll, però al final tampoc no és soroll, qui té més volum, no trepitgi qui té menys volum i que tothom tingui el seu espai per sonar i per fer la seva funció i que si ha de sonar l'himne que sigui, està pera, doncs si es posa a tocar una batucada al costat de quatre gralles serà impossible, però si un zurdo acompanya a quatre gralles, tocant una estapera i sona afinat i va a ritme, pues tampoc passaria res. Molt bé. Jo t'ho dic, jo avui estic fent una mica d'advocat del diable, eh? O sigui, sí, ja està bé. Firmaria que tota la gent que toca batucades toqués el Flabiol i si volen... Però vull dir... Però també m'ho plantejo, no? És que la tradició és això i que si hem de ser molt tradicionals, jo tinc moltes ganes de veure tots els seguicis tradicionals amb majorets. Perquè això sí que... Vull dir, igual que ja ens hem plantejat que els majorets no hi han de ser perquè ja la societat ha evolucionat, potser doncs cal... Hi ha coses que surten i potser hi ha coses que han d'entrar. I a mi ja m'agradaria que no fossin batucades. Però si és l'única manera que la gent se'n senti per si a la festa, doncs jo també no penso. Bueno, a veure, jo si pogués escollir, escolliria que totes les cercaviles de Festa Major de Terrassa comencés el drac perquè li tinc molta estima i perquè m'agrada que sigui així i no haver de posar les batucades o qui sigui i que totes les festes majors s'assemblin a seguicis d'aquests tradicionals que hem comentat perquè és el que a mi m'agrada, però entenc que també s'ha de respectar que altra gent vulgui participar de la festa a la seva manera i jo crec que la clau aquí és aquest respecte sonor i lligat amb on hem arrencat, que és el de la formació, que hi hagi un mínim de formació i de quasi de vergonya, no? Que no puguem tocar i que sentim vergonya aliena escoltant a qui sigui fent música, perquè bueno, al final estàs fent una representació, no? I no pots fer-ho de qualsevol manera. I el que diu el Pau també, els referents són claus amb això. Se'ns tira el temps a sobre i hagués fent contingut a internet i ha de ser més aviat breu i estaríem hores i hores xerrant, jo veig, perquè sabem els temes que no em pensava pas que sortís la batucada pel mig, però està molt bé.
Per acabar, m'agradaria que cadascú diguéssiu una mica què creieu que ha de tindre una peça per acompanyar una figura festiva. I ja que heu comentat que a vegades hi ha molta gralla i poc instrument, quins instruments afegiríeu més a les cercaviles, seguissis, etcètera? Començo jo com a peça, al final el que ha de tenir és una funció, no? Per tant, si són gegants, doncs ha de tenir un tros de ball i un tros de, no? de tirada més una mica llarga. Personalment és com m'agraden a mi els balls. Si és per fer castell, doncs hauria d'haver una funció, no? D'un inici a un entremig, dient on està l'aleta, i un final, no? Si hi ha d'haver un ball de gitanes, doncs necessites les tirades que són de gitanes, no? Un ball de plaça, exactament, necessites unes tirades de passeig, una corranda, no? Al final té una funció, no? Per tant, una funció molt clara. I quin instrument? Jo fa 4 o 5 anys que em va donar per tocar l'acordió diatònic, doncs ja que som, a mi m'encanta l'acordió diatònic, doncs, ojalà veure'n més els elements, no? Els festius, però bueno, tot el que siguin instruments que es veuen molt poc, un sac de gemecs, hi ha algunes festes majors que ja fa anys que no se'n veu cap, també estarien bé, no? Aquests instruments de tota la vida, però que s'han perdut fa una mica de temps. Jo reitero el tema de que sigui funcional, que artísticament tingui un interès, i que tampoc no ha d'estar fet de ser funcional, no ha d'estar renyit amb el tema de que artísticament sigui bonica la peça. I després, com un darrer apunt, per experiència, s'ha de pensar també qui acabarà executant aquesta peça. Si se sap que normalment en aquest context, aquests gegants o que l'element festiu que sigui, hi toca un grup professional, doncs artísticament pots estirar i pots buscar un nivell més alt. Si saps que l'haurà de tocar un grup amateur, per molt que busquis l'excel·lència artística, a vegades hauràs de retallar una miqueta, o almenys jo com a compositor he fet això, perquè a vegades ha passat que es fan peces que són artísticament precioses, però són difícils d'executar i llavors es toquen el dia de la presentació i poca cosa més. Després feina hi ha perquè aquestes peces es vagin executant. Llavors, crec que s'ha l'equilibri just entre la part artística amb la part funcional i la part de qui executa és la clau de l'èxit perquè perduri la peça, perquè al final no només ha de ser xula, sinó que ha de continuar sonant. Una peça que estigui en un calaix, en una partitura, és una peça morta. Per mi, la funció és molt important, però també la coherència, no? No sé, penso, jo agafo molt l'exemple de Mataró perquè el conec molt, no? Si algú compongués una peça perquè veiés no sé qui i sonés molt diferent, no? Dissonés molt respecte al model musical que hi ha a Mataró. Per exemple, imaginem-nos que algú fa un ball pla, hi ha un ball de gegants que de ball pla i corranda, com que és molt comú a altres llocs, però a Mataró no ho és. Per mi, allò és un error. En un altre lloc, si el normal en aquella zona, o el que és coherent en aquella zona, és un ball pla i corranda, i m'encarreguen a mi i faig uns xotis, no estic complint la funció. Estic fallant amb aquesta coherència. I per instruments, a mi m'agradaria molt que el Flaviol tornés a agafar espais, perquè la gralla o l'acordió o les batucades són instruments depredadors, fan com les heures, no? van menjant-se l'arbre, i en aquest cas, doncs, perquè és normal, perquè seran més forts, perquè poden fer més coses, o que sigui, però crec que el Flaviol ha de recuperar part, com a mínim part del terreny que ha perdut en aquest temps. Però ho torno a dir, és que si en una zona s'ha fet una bona feina amb la gralla, ara potser abans dic la feina amb la gralla, no? I no seré d'això, no? Potser s'ha aconseguit una molt bona línia, no sé. Molt bé.
Doncs agraeixo molt el vostre temps, perquè sé que entre classes, històries, treball i coses ha estat complicat reunir-se, però agraeixo el pas per ser Bifosa TV i espero que aquesta tertúlia hagi servit per acostar aquest món a la gent que no el conegui i per la gent que el conegui doncs, que hagi profunditzat en aspectes que tots nosaltres valorem i creiem que hi hem de ser. Merci per tot. Gràcies. Gràcies. Ens veiem, que hagi molt bé. Hola, us estic aquí parlant i gravant això des del meu piset amb una corrala de lavapiés a Madrid. Els amics de Semifusa TV m'han demanat que us recomani un disc. Mira, que casualitat, fa uns dies vaig comprar aquest disc d'un grup punk de Barcelona dels anys 80, l'Odi Social, jo l'havia tingut, que és el disc que té per nom, el títol, el lema aquest tan punky dels anys 80, que es diu Que pagui Pujol. Era un lema dels anys 80, no? Quan una cosa no ens agradava, que deia Que pagui Pujol, i tot i que sabíem, encara no sabíem en aquella època que el Pujol era un lletregot. A dintre hi ha, diguéssim, de la funda del vinil, hi ha un còmic de la Sagra absolutament brutalíssim, no? Que brutal. Un de les seves, en aquella època, es començaven a desplegar els Mossos d'Esquadra, ja hi havia una cançó l'any 86 que es deia Gossos d'Esquadra, la majoria de cançons no són en castellà, però ja són les primeres referències doncs, del punk, també cantat en català. El meu amic Miguel, d'aquí la Corrala, m'ha deixat el seu tocadiscos, no? Aquí posem el disc. Sabeu que això s'ha d'escoltar molt fort. És un disc brillant. Que pagui Pujol. L'Odi Social. I res, si us ha agradat, us recomanem que ens seguiu a YouTube, a Facebook, Twitter, Instagram, que feu els comentaris aquí sota, sisplau, i així anem creixent i desenvolupant aquest nou projecte de Semifusa TV. I res, també podeu escoltar la nostra llista a l'Spotify. Així que ja ho sabeu, fins la propera. Apa-siau!